Senyores i senyors, Garfield i els seus amics. Els amics. Són part de pensar-te i donar-te una empenta quan cal. Els amics. Poden ajudar-te a tocar de peus a terra per recomençar. I alçar-te l'ànim quan cal. I han passat en l'orgull quan dintre teu bull un terra bastant que et farà obrir els ulls. Els amics també pots estimar-los. Quan tens ganes només d'estar sol. Quan el món et cau tot a sobre. Els amics ho van més llençar. Els tens si els necessites, i fins i tot quan no els vols. Per anar a passejar, per fer gràcia i cantar, els amics. Jo me'n ric. Sempre estaran per tu. Garfield i els seus amics. Si algú us diu de canviar de canal, nois, li dieu senzillament no.